Hi ha alguna relació entre col·lectius discriminats? Amb l'exposició La paradoxa de divergir per unir, l'ICO explora les connexions entre la comunitat neurodivergent i el moviment queer. Bé, jo sóc la Rebeca Quijada Combarros, de nom artístic ICO, i què faig? Faig el que vull. Segons el meu hiperfoco, vaig començar, de fet, amb música, però ara estic molt amb arts visuals, que és còmic, fanzines i il·lustració. La meva proposta artística és... He agafat una part de la meva recerca vital i li he donat forma física. Realment no és un punt final, no és un inici, és on estic ara mateix sobre neurodivergències i sobre moviment queer i li he donat forma. Sobretot el que m'impulsa és la meva realitat. Jo de petita, a primària, deia que era feminista i amb el temps vaig descobrir que era feminista però que també formava part del col·lectiu LGTBI i altres coses que potser no m'involucren tant com és el racisme, però també estic a favor de la igualtat. Bé, en la meva exposició portaré algunes pàgines de la novel·la gràfica que he fet sobre neurodivergències, més específicament dones autistes amb altes capacitats, les pàgines més icòniques, però també portaré altres obres que faré fins l'últim moment perquè aquesta exposició forma part de la meva recerca vital. Llavors portaré allò que consideri més rellevant. Seran obres il·lustrades, seran còmics, però potser és qualsevol altra cosa que ara mateix no sé. Jo fa uns anys vaig començar a expressar el meu gènere de forma una mica més andrògina i no hi vaig trobar cap relació fins que una vegada amb el meu treball de recerca, que tractava sobre dones autistes amb altes capacitats, vaig llegir un estudi força recent de fa uns parells d'anys que parlava sobre que les dones autistes moltes vegades presenten una expressió de gènere més fluida o andrògina. I llavors vaig trobar aquesta relació que jo no hi havia pensat, però mentre vaig fer entrevistes i vaig parlar amb més gent, també neurodivergent, vaig veure aquesta connexió. I vaig dir, això s'ha de parlar més. Jo diria, de fet m'ho van dir a mi, però el meu consell és fes el que creguis necessari i si ho deixes a mitges, ho deixes a mitges. Perquè jo vaig començar amb la música, tinc la bateria elèctrica a la meva habitació, no la faig servir, però són els meus inicis. Llavors, has de saber d'on vens i si no ho tens acabat, no has de seguir sempre pel mateix camí. Si vols canviar, canvia.